hi ha gent que d'aquesta situació vol lucrar-se i fer un negoci. I sobretot, doncs, arrel de la utilització de les xarxes socials, doncs veiem, doncs, que moltes ofertes venen a través d'internet. I segons a Inteco, que és l'Institut Nacional de Tecnologies de Comunicació, el 25% dels fraus a internet provenen de suposades ofertes de treball. Nosaltres hem volgut denunciar aquesta situació i també, doncs, posar diferents tipologies i diferents causístiques d'ofertes fraudulentes, no? Altres feines que també se'ns estan trobant i que hem anat a alguna entrevista són el tema de la contractació mercantil. Vas a fer un altre, bueno, per picar, el que oferten és, doncs, mòduls de magatzem o feines amb poc valor, que no necessites un valor acadèmic important, i quan arribes allà diuen que aquella oferta ja està ocupada i que si vols ser comercial. I per ser comercial, doncs, no t'ofereixen un sou fixe, sinó t'ofereixen un contracte mercantil, amb tot el que això suposa, que si vols assegurar-te, t'assegures tu i et fas autònom tu, per tant, ja, doncs, el valor de la teva contractació ja és inferior, i després, doncs, també el desprestigi que hi ha cap al sector dels autònoms i els emprenedors. I també, doncs, després, doncs, la facilitat que pot haver en aquest col·lectiu més vulnerable treballar amb diner negre, perquè, clar, estem parlant, doncs, que si tu acceptes aquestes condicions laborals, tu no tens unes garanties socials, i d'alguna manera, si acceptes aquesta feina, estàs treballant amb diner negre. Vull dir, per tant, hi ha molts presumptes empresaris que s'estan lucrant de la feina de molta gent i no estan fent bé la seva feina. Nosaltres també demanem, doncs, a les patronals, doncs, que també facin alguna mica d'inspecció perquè això no passi, no? Nosaltres el que volem fer és, mitjançant, posarem un banner a la nostra web per tots aquells joves i joves, perquè sí que és veritat, doncs, que nosaltres gestionem diferents projectes i estem diversificats per tot el territori català i ens arriben mitjançant les nostres oficines, però també volem fer-ho més fàcil. Tota aquella persona que tingui indicis que hi ha una oferta fraudulenta o que està patint una oferta fraudulenta, que ens envia el link mitjançant el banner que tenim a la plana web de l'Avalot, avalot.cat, i nosaltres mirarem quina és la natura d'aquesta oferta de treball, i si veiem que hi ha indicis, doncs, la denunciarem, doncs, a Inspecció de Treball, que pensem que seria l'organisme que hauria de vetllar també pel bon funcionament de les relacions laborals al nostre país, i perquè algú ha de vetllar, doncs, perquè no pot ser que hi hagi, que la xarxa estigui inundada d'ofertes fraudulentes aprofitant-se de la situació de crisi que estem patint. Vull dir, prou crua és la realitat com després, doncs, també haver de patir aquesta situació.